Parlem de tu. Un espai per parlar d'un mateix, de la vida, de les nostres il·lusions. Un espai per treure el millor de cadascú. Hola, molt bon dia. Una altra vegada aquí en tots vosaltres. I avui tinc un personatge que, parlant ell, per a mi és il·lusionant, perquè ell marca la il·lusió en el seu dia a dia, en la seva manera de viure, en la seva manera de ser. El conec des de fa molt de temps, des de diversos vessants, però sobretot, i en la que vam tindre més relació, va ser a nivell professional, quan ell era pare i jo era mestre. Ja fa temps d'això, Bon dia, Cisco Ferrer. Bon dia, Pere. Bueno, Cisco Ferrer Maturana. D'on ets tu realment? Jo sóc d'Amposta i mon pare és d'Amposta. Mon pare va néixer en una barraca aquí al Delta i ara té 92 anys, vull dir que va néixer en 1930, va passar la guerra i en acabar la guerra el 39 va néixer ma mare, però a Almeria. Ma mare ve d'Almeria, de Covas d'Almanzora. De Covas d'Almanzora? De Covas d'Almanzora. I van vindre a treballar a fer la via de Valdefassant, un iaio. I van vindre els 6 fills, van viure als Giribecs, en una barraqueta, eren immigrants que van passar-ho fotudet, però aquí van ser molt ben rebuts. Ma mare tenia 3 anys quan va vindre. 3 anys, o sigui... I ara va morir farà 4 mesos. 4 mesos? 4 mesos que va morir aquí a Amposta, també. Molt bé. Als 83 anys. Com ha estat, aquesta història? Ha sigut fort perquè han sigut 3 anys de patiment. Vale, o sigui que en un principi era esperada perquè feia 3 anys que patia. Però bueno, encara així quedar-se sense mare, no? Sí, és dur, tu ho saps. I jo ho sé també. Sense mare i sense pare, vull dir que ha sigut ja... I veure com se te'n van els ancestres és algo que... Te marca. Que te marca. Així és. Però vull que me contes algo, perquè avui anem a confessar algo aquí que crec que no sap ningú. Home, algú ho sap. Bueno, suposo que de la família, no? Sí. Però si ara imagina't, aquí que està el nostre regidor que està aquí parlant i està mirant dient què anem a confessar? Què anem a confessar? Ell no ho sap, me penso, no? Doncs vaig a dir una cosa que és bastant sorpresós. Sí, però molt, Home, molt. Sí que ho és. Molt. I molta gent no s'ho creu, però és real. Vaig a contar una història real. Molt bé, perquè jo, espera't, introdueixo. Què diries tu de Walt Disney? Hosti, què diria jo de Walt Disney? A pesar de que com a ideologia i personatge no em cau molt bé, la veritat és que jo porto sang de Walt Disney. Toma allà, sí. Escolteu bé, porta sang de Walt Disney, explica't. Resulta que lo iaio de ma mare eren bascos que van baixar a Almeria a buscar hort, però se va acabar l'hort i va haver que emigrar i se'n va anar a San Francisco, als Estats Units, a Califòrnia. I va fer una miqueta de fortuna, no res, però va fer una mica de fortuna, va tornar a Almeria i es va comprar un cortijo. Però li dien el moro i era molt valentet i tenia moltes amants i tot el rotllo, i va deixar embarassada la criada. I com això estava molt mal vist, va agafar a la criada i li va pagar un passatge a San Francisco, embarassada, i la va enviar allà on ella havia treballat. I allí va néixer Walt Disney. Vol dir que Walt Disney realment és un fill bastard de mon revés iaio de ma mare. I això com ho sabem? Doncs vas començar la història que va sortir a l'interviu i mon tio Andrés Maturana, el constructor, va enviar un detectiu privat als Estats Units que el van enviar en caixes templades i van dir aquí no té res que investigar. Però se'ls va ficar la mosca a l'orella i l'FBI va vindre a Granollers a buscar una germana de mon revés iaio, que ja està morta, que es dia la senyora Merenciana, i vivia a Granollers. I van demanar permís per treure l'ADN, i ma mare va firmar també, ens van treure l'ADN i van comprovar que sí, que nosaltres som... O sigui, que Disney és... O sigui, ve de la rama vostra? Ve de la rama nostra, per part de pare. Per part de pare, és a dir que... Per part de... Sí, el pare de Disney era el revés iaio de ma mare. Ostres. I això és així, el que passa que no tenim dret ni al 0,0,0,01 de la fortuna. Per això el van enviar en caixes destemplades. Així mateix. Sí. Però... Així que si quan jo me dedico a la pintura i faig algun mural de Walt Disney, a mi que no em demanen drets d'autor. Exacte, perquè tu pots dir, el meu avantpassat meu forma part d'este senyor. Pues sí. Ostres. I mira que n'he pintat d'habitacions de nens i de Mickeys.
Bueno, ja saps per què te surt tan bé, perquè tens la rama. De fet, he dibuixat sempre. De minudet ja vaig guanyar un concurs, me'n recordo que tenia 3 anys i vaig pintar un enterro d'Amposta, un enterro en el cavall, que encara quan portaven el carro. Quan portaven el carro. I vaig guanyar un concurs que es feien de la Nosilla, i vaig guanyar un concurs en 3 anys i no he parat de pintar. És que l'únic que sé fer bé en esta vida penso que és pintar. Home, no ho digues això, perquè, bueno, pues, seguim, o sigui, tu vas néixer en Amposta, te vas quedar en Amposta, vas estudiar a Amposta. On vas estudiar? Vaig estudiar als Hermanos, al Col·legi dels Hermanos, i tinc un gran record. Sí? Algun mestre en concret? De tots. De tots. Don José María, nosaltres diem lo coix. Sí, don José María. Don José Igual María. mos està sentint, Igual, perquè encara està viu, i mos veiem. Jo el saludo i tal, i tinc bon record, don José María. Don José María. Un bon mestre. Ostres, i tant. I tenim bons records perquè, no sé, mos ho passàvem molt bé. I allí vas estudiar tot el que era allí primària? Vaig fer hasta octau, després vaig agafar el segon any que es feia BUP, el batxillerat, després vaig fer el tercer, el vaig fer nocturne perquè treballava, després vaig fer el COU, també nocturne, després vaig fer de Liniana a Tortosa als 5 anys com me convalidaven, en 2 anys vaig fer l'FP2 de Delnian, vaig sortir com a mestre de Delnian, que llavors inclús estàvem graduats i tal, com a Delnians, podíem firmar, i després vaig estudiar també topografia a Saragossa. Després, a l'Escola d'Art d'Amposta, vaig ser de la primera remesa, la meva mestra Antònia Ripoll, que avui mateix he estat pintant allí, perquè ara treballo a la brigada d'Amposta, i avui he estat pintant justament a l'Escola d'Art. I en Antònia, què vols que et digui? Fabulós. He col·laborat en un munt de murals. Vas fer la rama artística, en Antònia, no? Perquè parlant d'Antònia vas fer la rama artística. I he sigut un munt d'anys pintor muralista, en autònomo, he fet empresa, he portat gent treballant, gent que de vegades, portant treballant, han guanyat més diners que jo. Perquè jo entre autònomos i RPF, responsabilitat civil, gastos, arribava al final de mes, dic, si m'ha quedat això i el treballador ha comprat el doble. Però és així. Abans d'entrar en la vida de treball i en altres coses que vam parlar, perquè com anem així una mica molt ràpids avui, conta'm una cosa. Quan jo te vaig conèixer, jo te coneixia, tu ja ens vam conèixer pel poble i ens vam conèixer tant, però quan vam tenir una relació més estricta va ser quan els teus fills van arribar a l'escola. Vols parlar una mica d'ells? Sí. Jo vaig estar en la parella d'abans, van decidir adoptar. Vam anar a Xina i van adoptar una xiqueta, que es diu Lola Bin, que la deveu conèixer, que ara està fent batxillerat, és el primer any de batxillerat, que tu l'has tingut, al Soriano Montagut, el gran col·legi Soriano Montagut, l'estimat col·legi Soriano Montagut. Acabo de fer un mural allí. Acabes de fer un mural? Sí, l'he fet ara al juny. No, encara estaven els xiquets, sí, al juny. Vaig fer un mural en els gegants d'Amposta, els capgrossos, la fira i la lira. Sí, al passadís. Molt bé. I bueno, ma filla la van adoptar, tenia 6 mesets, van vindre aquí a Amposta, claro, i després van tornar a decidir adoptar i vam anar a Mali, a Bamako, Àfrica, i tinguem un fill Ivan, que també l'has tingut tu, que ara està fent primer d'ESO. Ja està primer d'ESO. Ja està primer d'ESO. Sí, I ara farà 12 anys al novembre i trobo que a Nadal ja em passarà d'altura. En 12 anys em passa. Immens. Un personatge. Lola és un encant de xiqueta, però Ivan és difícil de definir. Ivan és algo molt especial, molt especial. Estic molt content, com tothom deu estar, dels seus fills, però jo particularment és que los veig que són molt justos. Sí, la justícia social, el sentit de la justícia el tenen molt gran, molt gran. I a què ve això? Home, a què ve? Pues perquè sa mare i jo sempre hem estat involucrats en tots els moviments socials que hi ha hagut en este poble, i la comarca, i a la província, i a Catalunya. Vols que te digui una cosa? Una de les persones que més estima jo pels seus valors també que tenia, i perquè per desgràcia se'n va anar molt pront, va ser la teva sogra. I tant, la senyora Leo, Leo Luna. La senyora Leo tenia un caràcter, recordo que vam fer algunes celebracions dels 40 i ella no tenia més i me deia, Pere, jo també vinc, que jo me sento jove com vosaltres. Sí, I tenir-la al costat i sentir-la era algo increïble. També va ser una gran pèrdua per nosaltres. Sí. Clar, i llavors és quan parlem de... Antes d'entrar això, és que al damunt me diuen que, i ara, claro, te miro la cara i te miro els ulls i me diuen Cisco Tamarit. Diu, què entrevistaràs a Cisco Tamarit? El dic perquè si algú el sap, Cisco Tamarit.
Qui és este? Este era allò el nom de guerra que em ficaven quan tothom tenia apodos, pues, en plena joventut, quan anàvem de concerts, que he anat a molts de concerts, tants de concerts que ara, si no hagués anat, tindria un Palau i un Rolls i 2 Harleys. M'he gastat de diners en concerts, que no passa res, que està molt bé. I era el nom de guerra, Cisco Tamariz, perquè tenia una retirada a Tamariz, perquè portava el pèl així salvatge i loco, i sempre rient, el meu estil. Com és que t'agrada tant la música? La música? Bueno, la música és que no puc viure sense música. Jo escolto música contínuament. I cantes? Bueno, he cantat alguna vegada en grup. En la dutxa? Sí, no, canto per tot. De fet, estic rodejat, tots els meus amics són músics. Sí, això sí que és veritat, me'l conec, això. Tots els meus amics músics. I m'ha tocat cantar alguna vegada, o tocar l'harmònica, he muntat concerts en este poble, bastants, alguns de molt ruïnosos, jo molt o sigui, tu eres d'un d'aquells concerts tan famós que li va costar l'alcaldia. Ai. Tu estaves en aquell grup? A més diré que si van vindre 6.000 persones, 900 van passar per taquilla i 5.100 se van colar. Què et pareix? En sèrio? I això? Jo vaig perdre tots els diners que tenia per a poder pagar el sonido, que ens costava 650.000 pessetes, que era de... portàvem el so a 22.000 watts de so i 22.000 de llum de Rod Stewart, que havia actuat a Barcelona. Això era el segon concert. El primer any el Nicaragua Rock van portar la Polla Records Cortado y Cicatriz, i el segon any fem un concert per l'FMC Aure, Frente Faribundo Martí de Liberación Nacional del Salvador, i ens emboliquem molt i portem 9 grups. Portem a la vegada la Polla Records, que no ens van cobrar res, com va anar tan malament, no ens van cobrar ni la primera ni la segona vegada. Nos van actuar gratis. Nos van tocar Tijuana en Blue, Pisando Fuerte, Vómito, Virus de Rebelión, Bella Dona, i va ser un fracàs a nivell de que se'n va anar de mare. No se va comportar la gent, se va colar, va ser bastant desastrós. Però m'estàs dient grups que en aquells moments eren màxima qualitat, no? Era el concert més potent que s'ha fet punky en este país. I si sortia bé, este concert se feia per Europa. Era el primer que es feia per la guerrilla, i el segon s'anava a fer a Suècia, i ja no van fer-lo. Per el mal rotllo que va haver. Per el malament que va anar. Però és que realment en aquell concert van passar coses que després me n'han enterat i he segut. Va ser boicotejat per l'extrema dreta, hi havia gent pagada, ultrasurs, brigades blanqueazules. De fet, a mi me van amenaçar de mort, me van cremar un cotxe. Jo tenia un cotxe que vaig comprar, un Dodge, igualet com el de Carrero Blanco, i me'l van cremar. Me van amenaçar de mort, vaig tenir que anar a parlar amb el governador civil, històries durilles. L'extrema dreta no juga mai llimpio, com ja sabem. Sí, són aquelles coses que... Però clar, aquí estem donant una informació, avui ens estàs donant unes informacions d'aquestes que difícilment s'escoltarien i que val la pena. Estem parlant amb el senyor Cisco Tamariz, Cisco Ferma Durana d'Amposta, vull dir que queda molt clar, vull dir, un descendent de Walt Disney. Ja no sé per què ho he dit. Parlem de tu, un espai per parlar, d'un mateix, de la vida, de les nostres il·lusions, un espai per treure el millor de cadascú. I això és el que estem fent, parlant de tu i descobrint coses. És a dir, m'agraden aquestes entrevistes perquè sempre sorten coses i tu m'has donat la facilitat de poder dir no m'importa parlar-lo, però coses realment íntimes, que el de Walt Disney, però l'últim que m'has dit, això és molt fort, que tot això no hagués sigut mai possible si no haguessin format un grup de gent que treballaven, i d'aquí sempre estarem molt agraït a l'Ajuntament d'Amposta, i en aquell cas era el nostre alcalde Simó, que ens va ajudar molt, vull dir, tot sigui dit. I en tots els moviments socials, des de l'Anti-OTAN, des de quan van lluitar contra el mini-trasbassament, quan van lluitar per la insubmissió i perquè s'acabés la mili. Érem un grup de gent en este poble molt militant, molt activa, i després vam estar en el moviment de Nicaragua, un pro-Cuba, un pro-Salvador, han hagut molts de moviments. El moviment ecologista, antinuclear, tallant carreteres, manifestacions, si he estat d'hores i hores manifestant-me, del qual d'això estic molt orgullós, perquè penso que la lluita, per a mi, la música és important, però la lluita
La lluita és bàsica. Tots els drets que tenim han sigut adquirits per gent que ha lluitat, i molt. Jo encara puc dir que estic a la CNT, al sindicat anarquista, i penso que si treballem 8 hores, si tenim vacances, si tenim seguretat social, tot això ho han aconseguit la nostra gent. Jo m'he donat a dir-li comunistes, però realment anarquistes han lluitat molt i ho estem oblidant, i ara mateix no sé què està passant, que ens estem americanitzant, ens ve tot lo dolent dels Estats Units, no lo bo, que també n'hi ha, i no m'agrada com el futur, no el veig massa clar. S'està muntant l'extrema dreta, oblidem tot el que va passar. L'altre dia un noi de 19 anys me va dir que l'Holocaust no havia existit, que és un invent. Un noi que estava treballant en Natos me va dir, de 19 anys, me va dir que l'Holocaust és una mentira, i que viva Franco, que viva Hitler. I jo dic, però com pots dir això en 19 anys? Però què m'estàs contant? Palabras mayores. Però bueno, no hem de perdre mai la il·lusió. No. Això? No. És important. Mira, si estem il·lusionats, que ara, per exemple, molta gent se muntarà a les parets del que vaig a dir. Estem en una agrupació que es diu Tots som poble, que estem lluitant perquè els bous no sigui una tradició, no es consideri cultura ni sigui una festa. Vull dir, i això molta gent en aquest poble és dur dir el que vaig a dir, però estem al segle XXI. Encara que la gent disfrute fent patir animals, no m'entra al cap. No m'entra al cap. No, però aquí és un tema que m'agrada, que o sigui jo, perquè estem parlant d'una temàtica de moviment social, estàs dient, vull dir, però puc ser-te sincer? I ara igualment a mi també me la piden, vull dir, en el tema d'aquesta. Saps quin problema estic veient? O sigui, el moviment social, en tot el moviment social, en tot allò que tu has dit, està claríssim que la lluita és per un bé, o sigui, per tirar endavant, no? Per una justícia social. Per una justícia social i tal qual, però a vegades, jo ara últimament estic en un moment de lluita perquè dic, és que pareix que ara la lluita social també sigui repressió, és a dir, no pots fer això, no pots fer l'altre, no pots fer no. I en el tema de lo dels bous, jo no puc dir que sigui un tuteurí, però no vaig als bous, perquè jo vinc d'un poble que si no n'hi ha bous, ja saps que la província de Castelló, si no n'hi ha bous no n'hi ha festes, però jo també el tenia claríssim. Jo havia un bou que anava pel carrer i el Pere, el Pedrito en aquell moment, recordo que anava als bous però no per veure el balcó. Jo veia la festa i el que més m'agradava que quan tancaven el bou, la tia Pilar mos fotia un esmorzar, un berenar d'aquells que el fem només el dia del bou, no? Jo tinc que ser sincer, jo també he anat al bou, que havia estat, clar que sí que he anat. I llavors, el que és important és que crec que com podíem canviar, com podem mentalitzar la gent, com ho podem fer perquè no se visca tot com a prohibició, sinó com a dir, és que hem de tindre tanta consciència que no se pot maltractar ni una persona ni un animal, no? Claro. I això de prohibir, que per el tema dels bous, que és el tema, com se pot arribar a fer? Si ho considerem com una tradició, també és tradició l'ablació del clítoris, també... Sí, claro. I si no la prohibissis... I si parlem de tradicions, també era tradició tirar una cabra d'un campanar, o penjar-se dels patos Andorribia, del coll dels gansos, o les pelees de galls, la caça en barraca. Si no ho prohibim, la gent ho continua fent, perquè es pensa que una tradició és eterna. Tenim que conscienciar-nos de que hi ha coses que no... Hi ha coses que ens poden portar a debat, com ara el tracte de les dones. No es té que portar a debat ni a votar tampoc. Són coses claríssimes. Pues la tortura animal és que no caldria, però si arriba el cas tindria que portar-se a votacions, com estan fent alguns pobles ja de la Comunitat Valenciana, i alguns pobles estan votant. Però és que jo penso que no caldria ni això tampoc. Claro, jo ara em faig com es diu, d'abogar del diable, i n'hi ha gent que els agrada lo dels bous i te diuen que ara no n'hi ha maltractament, no? Jolín! Jo aquí l'altre dia en la tertúlia penso que el vaig dir, que jo els vaig dir que el bou embolat, o sigui, les boles són de foc i el foc crema. I tant! Perquè estic al tal, i vaig dir, vaig fer una proposta, i ara la dic aquí una altra vegada, fiqueu llums LEDs, que igual farà l'efecte, poden inclús fer focs artificials i tal qual, i anar com a molt interessant. Jo trobo que un animal, per a disfrutar, no necessitem cap animal. No. Això està clar. I tinc amics amb voladors.
Vull dir que amb tot el respecte jo tinc amics en voladors a la colla i parlem, ells saben com penso i com penso jo. Això no, una cosa no lleva l'altra. Però m'agradaria intentar que fessin un esforç mental de més allà, de més a lluny. Entendre que l'animal no està fet per a que nosaltres monriguéssim, juguéssim i traguéssim un profit. Una cosa és, ara em diran, però tu menges bou. No tens que veure. No, perquè també mengem pollastres, conills. Jo quan menjo un pollastre, un conill, això, no faig una festa ni el caviasso, ni l'embolo. Jo no embolo un pato, que jo he matat patos. Ara tinc viraròs i patos i em toca matar patos. I jo he matat un pato que no havia fet mai. Però no faig una festa en tot el veïnat. Te creuràs que xerrant com estem xerrant ja han passat 20 minuts? No, jo vull parlar més. Què és esta música que sona? Este és el meu gran ídol, Rory Gallagher. Molt bé. Irlandès. Sobre què va esta cançó? Esta cançó va d'una noia tatuada que volia escapar de casa i volia anar a un circ. I es va apuntar a un circ per a ser lliure. Anava de gira. Molt bé. La llibertat. La llibertat. Mira, jo m'agradaria, per anar acabant ja, m'agradaria que la gent no se quede, perquè potser hem entrat al final de tot en un tema que hi ha molt de conflicte, molta conversa, perquè al fi i al cap has dit algo molt important, i crec que en este món el més important que n'hi ha és el diàleg. I tant. I per a dialogar no hem de ser tancats. Perquè si tu estàs a favor jo estic a favor del bou i tu estàs en contra del bou i jo tinc claríssim que el bou sí i tu no n'hi haurà mai diàleg, perquè no canviarem. Això està clar. Crec que és un moment, i crec que tu eres de les persones que aportes este beneplàcit, que eres capaç de dialogar, que eres capaç de canviar. Ho intento. I intentar que si te demostren el contrari, la vida pot ser molt diferent. I crec que jo me quedo en este Cisco, en este Cisco batallador, en este Cisco que és capaç de dir endavant, en este Cisco que és capaç de riure's d'ell mateix, que és capaç de riure de la situació actual. I ja m'agradaria parlar, perquè això que has dit dels 19 anys, d'aquesta xicota dels 19 anys, un debat que vull establir jo és de dir, què està passant a la joventut? Què està passant? Què està passant a la joventut? Perquè tot això que tu dius real s'està perdent. I el deixo aquí. Què està passant en esta joventut? Hasta la propera i amb molt de goig esperant que us hagi agradat molt aquest programa amb Cisco Ferrer Maturana.